Dues de cada tres persones ateses amb risc de mort va sobreviure. Per millorar aquests resultats, incrementaran el personal durant les hores del migdia i provaran també una app fruit de la col·laboració amb el SOCIP, el Sistema d'Observació i Predicció Costanera de les Illes Balears, una aplicació que vol donar eines als ajuntaments per poder conèixer l'estat de la mar de les 352 platges de les illes de manera ràpida. Et sabré què està passant, quina fora té aquella playa, quines condicions de la mà, si hi ha contaminació o no n'hi ha, si hi ha meduses o no n'hi ha. Tot això són paràmetres que no només els estens que fa i l'altura d'ona s'han de mesclar perquè cada socorrista, cada supervisor de platja prengui la millor decisió.